els casals d'estiu que es realitzen a la ciutat de Barcelona es poden homologar, i això vol dir adherir-se a la campanya de vacances de l'Ajuntament de Barcelona. Els requisits de l'homologació és presentar una sèrie de documentació a l'Ajuntament de Barcelona abans del 31 de gener. Els avantatges de l'homologació són quatre. El primer d'ells és tenir visibilitat a la campanya pública que realitza l'Ajuntament de Barcelona. El segon avantatge és que l'Ajuntament s'encarrega de la neteja dels espais utilitzats en el casal d'estiu. El tercer és que les famílies participants en el casal d'estiu tenen accés i tenen dret a rebre uns ajuts econòmics per la contractació del casal d'estiu. I l'últim és que tots aquells infants que ho poden necessitar tenen dret i tenen accés als monitors de suport o vetlladors durant la seva participació al casal d'estiu. Degut a la data d'entrega, que recordem que és el 31 de gener, la Fundació Pere Tarrés està treballant des del mes d'octubre en presentar i preparar les propostes que adreçarem a tots els centres.